la taula rodona d'avui, d'ara, es diu Avenços i límits de la governança mundial en la prevenció de la guerra. Per això comptem amb tres ponents que són, per aquest ordre, Xavier Pons i Ràfols, que és catedràtic de Dret Internacional Públic per la Universitat de Barcelona, també és vicepresident de l'Associació per les Nacions Unides, Litziar Ruiz Jiménez, que és professora de Relacions Internacionals de la Universitat Autònoma de Madrid, té diverses publicacions sobre conflictes armats i construcció de pau a l'Àfrica i també publicacions sobre drets humans i intervencions militars humanitàries. I el tercer, el Xavier Alcalde, que és investigador de l'Institut Català Internacional per la Pau. El primer, el Xavier Pons, se centrarà més en el tema de Nacions Unides, Litziar més en la qüestió de drets humans i el Xavier Alcalde en pau i desarmament. Les intervencions seran de 20 minuts aproximadament. Hem de plegar a 8:45, com que hi ha una mica de flexibilitat, tindrem 20 minuts per cada intervenció i després mitja hora perquè hi hagi debat amb precs i preguntes. Sense perdre més temps, Xavier, com vulguis. Moltes gràcies a la Fundació per la Pau i la Justícia per organitzar aquest esplat, pel que em cuidar-me estar aquí a les trobades, i felicitació per la 21a trobada que organitzen al llarg de tots aquests anys de col·laboració entre les dues organitzacions. Aprofitant l'excusa dels 100 anys de la Primera Guerra Mundial, és oportú, ho deia el Xavier Masllorens a l'inici, fer un balanç dels 100 anys aquests, 100 anys de guerra i pau, no de Tolstoi, sinó de 100 anys de guerra i pau, amb una temàtica tan àmplia que el professor Fontana ens ha intentat sintetitzar amb la seva conferència introductòria, però que evidentment té un munt d'aristes i tinc que parlar a poc perquè estan traduint, efectivament. A mi no m'agrada parlar a poc, que té un munt d'aristes i que té moltes coses per debatre. I la taula rodona d'avui, i volia començar plantejant-vos-hi, el títol de la taula ja ho diu tot. Es titula, ho ha dit ara el francès, Avenços i límits de la governança global, de la governança mundial en la prevenció de la guerra. Jo volia començar assegurant aquestes tres idees. Avenços i límits. Constatem, els organitzadors constaten, jo crec que podem constatar, i així ens ho faré jo també amb la meva intervenció, que els avenços han estat espectaculars, que en relació a la pacificació i al plantejament del moviment per la pau i el plantejament d'unes relacions internacionals pacífiques, en 100 anys s'ha avançat moltíssim. Ara bé, tots també som molt conscients que aquests 100 anys des de 1914 fins ara, són anys molt convulsos i han hagut, ens ho deia el professor Fontana, guerres, genocidis, holocaust, conflictes per aquí, per allà, per tot arreu, com mai abans a la història de la humanitat. Per tant, és un balanç ambivalent, amb avenços, amb límits, amb llums i ombres. Però després d'aquesta idea, que forma part del títol de la taula rodona, hi ha una segona idea, la governança mundial. La paraula governança és, diguem, és més moderna, és fins i tot postmoderna, i a algú li pot agradar més o li pot agradar menys, però sí que pot significar agrupar diverses coses. Governança mundial no és sols la presència dels estats, no és sols la presència de les normes de dret internacional, és també la presència d'altres institucions internacionals, d'altres actors participants de les relacions internacionals, són els processos de relació entre tots aquests participants. El concepte de governança és molt més ampli, el que alguna manera posa de manifest la complexitat del món d'avui dia, la complexitat de l'articulació de la governança del govern d'un món que cada cop és més complexa i que amb el fenomen de la globalització ha posat més de relleu aquestes interaccions. Si bé, abans ho he dit, em sembla que ha sigut el mateix Xavier, o el Fontana, no sé qui ho dic, globalització econòmica, però en cap cas globalització jurídica, política o globalització dels drets humans. I la tercera idea, prevenció de la guerra. És l'objectiu de les jornades, és l'objectiu també de les dues entitats que les organitzen, i efectivament jo crec que en aquests 100 anys s'ha posat més de relleu encara, més clarament que fa 100 anys, que l'única manera de prevenir la guerra és actuar polifacèticament, és un aspecte multifactorial. No sols és pensar en la pau, és pensar en el desenvolupament, és pensar en la justícia, és pensar en els drets humans. I aquesta interacció de perspectives, en aquests 100 anys, s'ha posat molt més de manifest. En els últims 20 anys s'ha posat molt més de manifest. Hi ha una frase que em permeten que els llegeixi del que va ser secretari general de Nacions Unides, Kofi Annan, l'any 2005, fa 8 anys. Per posar de relleu aquesta interacció, deia en Kofi Annan: "Así pues, no tendremos desarrollo sin seguridad,
No tendremos seguridad sin desarrollo y no tendremos ninguna de las dos cosas si no se respetan los derechos humanos. A menos que se promuevan todas estas causas, ninguna de ellas podrá triunfar. Vinculació o íntima relació entre la pau, el desenvolupament, la justícia, el desenvolupament i el respecte dels drets humans. Sota aquestes tres idees, que formen part del títol de la taula, jo voldria fer, des de la meva perspectiva de dret internacional públic, dos reflexions, de dues idees. D'una banda, sobre la formulació, evolució i contingut d'alguns principis essencials del dret internacional relacionats amb la pau. I una segona idea sobre l'evolució, funcionament i estructura actual de les institucions internacionals més relevants en relació a la pau, que em portarà, com deia en francès, a l'Organització de les Nacions Unides. Per agafar la primera idea, principis. En aquests últims 100 anys, en la societat internacional, els estats, l'actor principal encara en la societat internacional, han anat generant, han anat formulant uns principis rectors del sistema internacional, uns principis que informen les normes internacionals. I alguns d'aquests principis tenen a veure amb la pau. Bàsicament, tres principis. El principi de l'obligació, ara ho matitzaré, d'arranjament pacífic de les controvèrsies, el principi de la prohibició de l'ús o amenaça de la força i els principis humanitaris o de drets humans. Els dos primers, íntimament vinculats, si estem demanant que els estats arrangin les seves controvèrsies de manera pacífica, és que estem també, un altre vessant, prohibint també l'ús o amenaça de la força. I tot presidit pels principis humanitaris cada cop més presents en un dret i en una societat internacional que en aquests últims 100 anys, si volen fins i tot en aquests últims 50 anys, s'ha humanitzat progressivament. De fet, el principi aquest de l'arranjament pacífic de controvèrsies és de fa més de 100 anys, tampoc no fa molts més. A finals del 19, 1899, hi ha la primera conferència de pau de la Haia, que els pacifistes segur que coneixen perfectament, que té una segona continuació, una segona conferència l'any 1907. Són dues conferències de pau, celebrades a la Haia, finals del 19, principis del segle XX, que tenien diversos objectius, i un d'ells, el del desarmament, però aquest, evidentment, no van fer cap cosa. Ni després s'ha fet massa cosa, en tot cas en Xavier ja ens ho plantejarà després. Però els dos objectius en què van fer alguns avenços tenien que veure precisament amb la solució pacífica de controvèrsies. Facilitar mecanismes perquè els estats poguessin resoldre les seves controvèrsies, els seus conflictes, de manera pacífica. Crear fins i tot un tribunal permanent d'arbitratge per resoldre controvèrsies entre els estats. I això és de finals del XIX, principis del segle XX. I la segona idea que vam plantejar amb aquestes conferències són les primeres normes estructurades, n'hi havia algunes anteriors, de la segona meitat del segle XIX, però són les primeres normes estructurades en relació a la conducta en les hostilitats, el jus in bellum, el dret en un conflicte armat, és a dir, el prevenir i el protegir les conseqüències nefastes dels conflictes armats en relació a la població o fins i tot als mateixos, a la població civil o fins i tot als mateixos combatents. Ja, per tant, una idea prèvia que ja ve d'abans dels fa 100 anys que avui ens plantegem. Aquesta idea que ja es comença a plantejar amb la solució pacífica de controvèrsies, quan acaba la Primera Guerra Mundial, fa un salt important. La societat de la Societat de les Nacions, a la que després em referiré, recull aquest principi, estableix aquest principi d'una manera molt més obligatòria que el que s'havia establert anteriorment i estableix també que els estats tenen l'obligació, els estats membres de la Societat de les Nacions, tenen l'obligació de resoldre les seves controvèrsies de manera pacífica acudint a un tribunal i es crear un tribunal permanent de justícia internacional, acudint a mitjans arbitrals i ja existia aquest acord permanent d'arbitratge o acudint al Consell, a l'òrgan superior de la mateixa Societat de les Nacions. I mentre acudeixen amb aquests òrgans, els estats no han de fer ús de la força. Després d'aquest plantejament de la Societat de Nacions, a finals dels anys 20, l'any 28, hi ha un acte general sobre la solució de controvèrsies. Evidentment, hi ha conflictes, hi ha guerres, abans se n'ha parlat, Abissínia, Etiòpia, Itàlia, Manxúria, Guerra de Chaco, altres conflictes, ja després de la Segona Guerra Mundial, i després de la Segona Guerra Mundial, les Nacions Unides recuperen de nou aquest principi i el col·loquen, diguem-ne, en un estadi prioritari. És un dels principis bàsics de l'Organització de les Nacions Unides. L'obligació d'arranjar pacíficament les controvèrsies com a obligació de comportament. Els estats han d'intentar solucionar. Potser no la solucionen, però han de seguir intentant solucionar-la. La qüestió és que no facin
cap actuació que no sigui pacífica. Que triïn el mitjà que estigui més adequat, que s'estiguin el temps que vulguin estar-se, però que intentin solucionar les seves controvèrsies de manera pacífica. És, per tant, un principi que arrastra més de 100 anys d'història i que avui, amb totes les debilitats, i insisteixo, ja he dit al principi que aquí hi ha moltes debilitats, que avui està plenament consolidat. I el mateix passa amb el segon principi al que em volia referir, el de la prohibició de l'ús o amenaça de la força. Aquest no és tan anterior. Aquest, de fet, és a la Societat de les Nacions quan es planteja per primera vegada d'una manera temporal. Al mateix temps que es diu que els estats han de resoldre les seves controvèrsies de manera pacífica, es diu, i mentrestant, mentre aneu a un tribunal, a l'arbitratge o al Consell de la Societat de Nacions, no feu ús de la força. I quan tinguin aquests òrgans alguna decisió, seguiu de manera temporal sense fer ús de la força durant 3 mesos. I si resulta que el que ha sortit perdent amb la resolució de la controvèrsia no s'ha bé, potser podreu fer ús de la força. És a dir, s'estableix, m'he expressat no sé si clarament perquè vaig molt de pressa, s'estableix una limitació temporal de l'ús de la força, no una prohibició de l'ús o amenaça de la força. Aquesta prohibició de l'ús o amenaça de la força es recollirà en un tractat de 1928 que és el tractat Briand-Kello, que en aquell moment reuneix a uns quants estats que acorden abjurar de la guerra com a instrument de política nacional. Malgrat això, ho deia abans, conflictes i Segona Guerra Mundial. Per tant, després de la Segona Guerra Mundial, i fixin-se en el que estic dient, acostuma a ser després d'aquests conflictes, quan es replantegen aquests principis o quan es reforcen les institucions internacionals. Després de la Segona Guerra Mundial, aquest principi es col·loca també amb el frontispici de les Nacions Unides, la prohibició absoluta de l'ús o amenaça de la força. Una prohibició absoluta de l'ús o amenaça de la força que considera que qualsevol violació d'aquesta prohibició és una violació del dret internacional, però que evidentment no ha evitat l'existència de conflictes per tot arreu. Que considera que l'agressió a l'ús de la força és un crim i això comportarà la responsabilitat individual dels dirigents que hagin decidit organitzar un conflicte, però que no té un mecanisme institucional prou enfortit com per poder garantir l'aplicació d'aquest principi. De fet, és un principi també que només té 2 possibles excepcions. La legítima defensa, però clar, alguns han interpretat la legítima defensa de la manera més expansiva possible i s'han plantejat la legítima defensa preventiva. Abans de què, em defenso i ataco. O l'ús de la força autoritzat pel Consell de Seguretat. És l'altra excepció. Però aquesta segona excepció, com és evident, respon als criteris polítics del Consell de Seguretat i, per tant, respon als criteris polítics de les 5 potències permanents que són membres permanents del Consell de Seguretat. Per tant, hi ha uns principis, prohibició de l'ús de la força o agressament de controvèrsies, que estan consolidats, que són plenament reconeguts en dret internacional, però que tenen debilitats de la garantia institucional d'aquests principis. I el tercer principi al que em volia referir són els principis de caràcter humanitari. Aquests sí que venen de les conferències de pau de l'Haia de 1899 i de 1907. Els primers convenis sobre conducta en les hostilitats, en la guerra marítima i en la guerra terrestre. O la primera formulació del que es coneix com a clàusula Martens. Un principi humanitari per excel·lència. Si no està regulat per les normes, la població i els combatents queden sota l'imperi de les normes de dret de gens, de ius gentium. I aquestes normes d'on es deriven? Dels usos establerts, de les lleis d'humanitat i de la consciència pública. Un principi humanitari que presideix i informa totes les normes en l'àmbit humanitari en els conflictes armats. Normes que després de la Primera Guerra Mundial, com que s'han fet servir gasos asfixiants, portaran un protocol de Ginebra prohibint els gasos asfixiants, que després de la Segona Guerra Mundial portaran els convenis de Ginebra del 1949 en relació a la població civil, presoners de guerra i a ferits combatents ferits o nàufrags en la guerra marítima. De nou, normes internacionals després dels drames que són els conflictes Primera o Segona Guerra Mundial. I en plena invasió, després de la Segona Guerra Mundial, hi ha el boom, l'eclosió del plantejament dels drets humans en el pla internacional, la protecció internacional dels drets humans. D'alguna manera, el dret internacional humanitari en els supòsits de conflictes es vincula també amb els drets humans en situacions no de conflictes, sinó en situacions normals. Establir la protecció dels drets humans ja no com a responsabilitat exclusiva dels estats, sinó com un compromís internacional.
la protecció internacional en matèria de drets humans. I aquí les Nacions Unides ha fet una feina indiscutible d'establir un corpus jurídic en matèria de drets humans en el pla internacional que s'ajunta amb el corpus de normes humanitàries en cas de conflictes armats. Amb una debilitat, els mecanismes institucionals de garantir el respecte dels drets humans, de garantir el respecte de les normes humanitàries. Per tant, amb aquests tres principis crec que s'ha avançat moltíssim, són principis consolidats, però hi ha profundes debilitats institucionals. Per tant, deixeu-me anar, i tinc que anar acabant, a la segona part de la idea de les reflexions que volia portar. Els mecanismes institucionals. Bàsicament, les dues grans organitzacions internacionals per excel·lència. Una creada després de la Primera Guerra Mundial, l'altra creada després de la Segona Guerra Mundial. I torno a insistir, sempre després dels conflictes o de les crisis és quan anem a crear les institucions per prevenir aquestes, de nou aquestes situacions. El Pacte de la Societat de les Nacions, en el Tratat de Versalles de 1919, establia la primera organització política de cooperació per prevenir la guerra. Una organització, diguem, amb bones intencions, però que té diverses debilitats d'entrada. La proposta ve del president Wilson, del president nord-americà, dels 14 punts de Wilson. Probablement us sona aquest plantejament dels 14 punts de Wilson. Però els Estats Units no van participar-hi. Els Estats Units van tornar a replegar-se en el seu continent americà. I a més, no va participar-hi la nova futura potència emergent, la Unió Soviètica, que justament durant la Primera Guerra Mundial havia experimentat la revolució socialista. No hi participen aquestes dues potències, Alemanya només hi participa uns quants anys, Espanya se'n va quan Franco guanya la Guerra Civil, Espanya es retira de la Societat de Nacions, però no sols que hi participin uns i altres no hi participin, amb la qual hi ha una debilitat de base, hi ha un predomini de dues potències europees, França i Gran Bretanya, sinó sobretot el problema de la ineficiència de la Societat de Nacions, que recull aquests principis, aquesta prohibició temporal de l'ús de la força o aquest arranjament passiu de controvèrsies, està en el sistema de presa de decisions. Es requereix la unanimitat. La unanimitat tant en el si del Consell com en el si de l'Assemblea General de la Societat de les Nacions. Demanar unanimitat en una negociació amb 30 o 40 estats doncs és molt difícil, és molt difícil. I això porta al fracàs de la Societat de les Nacions, no impedeix ni l'ocupació de Manxúria, ni que els italians ocupin Abissínia, ni la Guerra del Chaco, ni la Guerra Civil amb el Comitè de No Intervenció, la Guerra Civil Espanyola. I ens portarà a la Segona Guerra Mundial. Després de la Segona Guerra Mundial, com fem de nou front a aquesta situació? El plantejament és la Societat de Nacions ha fallit, hem de crear una nova organització. I hem de superar les debilitats. Els principis els consolidem. Venien d'abans, la tendència dels principis venia d'abans i Carta de Nacions Unides, 1945, els consolida. Però institucionalment, què fem? Superem la unanimitat, que té les debilitats de la unanimitat, però a canvi de no plantejar una presa de decisions per unanimitat, establim un mecanisme del Consell de Seguretat on hi ha 5 estats que ells sí tenen unanimitat. Els 5 estats que tenen el dret de veto. Els 5 estats que tenen dret de veto, les potències permanents. I això acaba condicionant gran part de l'actuació de les Nacions Unides. No l'hem de centrar només en això. Les Nacions Unides i tot el sistema de les Nacions Unides ha fet una actuació en múltiples esferes. En l'esfera de la cooperació al desenvolupament, en l'esfera dels drets humans a la que abans em referia, en esferes normatives, en esferes sanitàries, en esferes educatives, en moltíssimes esferes. Però és evident que el nucli dur de l'actuació de les Nacions Unides està en l'esfera del manteniment de la pau i la seguretat internacionals. I en aquesta esfera, el nucli dur pivota i segueix pivotant en el Consell de Seguretat, on hi ha 5 estats membres permanents que tenen el dret de veto. Des de l'any 46, des de l'endemà de la creació de les Nacions Unides, es planteja la reforma del Consell de Seguretat. I des de fa 60 i tants anys, 69 anys, que es planteja la reforma del Consell de Seguretat. I hi ha consens per reformar-lo. El que no hi ha consens és per com es fa aquesta reforma. Hi ha consens per ampliar-lo i de 15 passar a 20, 24 o 25 estats membres, però no hi ha consens per eliminar el dret de veto dels 5 membres permanents. I qualsevol reforma de les Nacions Unides requereix el consentiment dels 5 membres permanents del Consell de Seguretat. Què vull dir amb això? Que els avanços han estat importants, que l'Organització de les Nacions Unides, una organització fonamental que s'ha convertit en l'eix vertebrador del sistema de les relacions internacionals en moltíssimes vessants, però que el que acaba sent el nucli central, que és el manteniment de la pau, hi ha una debilitat consubstancial. La presència de membres permanents en el Consell de Seguretat i la seva discrecionalitat política en la presa de decisions. Això, els últims anys, després del terratrèmol de 1989, ha tingut alguns canvis. Als anys 90 semblava, abans també es deia, l'apariència d'un nou ordre internacional.
una experiència que de seguida va fer fallida amb Iugoslàvia, amb Uganda i amb altres conflictes. Després de l'11 de setembre, encara més complicat, amb la guerra d'Afganistan i amb la guerra d'Iraq. Però què ha passat? Que hem anat traient altres conceptes. Seguretat humana, responsabilitat de protegir, però que hem deixat aquests conceptes en mans també del Consell de Seguretat. I que a vegades s'han utilitzat fraudulentament. A vegades s'ha fet servir l'excusa de la intervenció humanitària per legitimar actuacions d'estats, de potències, de França, al Magreb o al Sahel, o d'Estats Units en altres situacions. Els principis estan clarament establerts, les institucions són les que són i podien ser perfectament idònies, el que ens fa falta és enfortir aquests principis, enfortir aquestes institucions. I aquesta és la situació en què estem ara. 100 anys després, el balanç té llums i ombres. Les ombres, en tot cas, ens han d'esperonar enfortir els mecanismes. Però està clar que si no tinguéssim aquests mecanismes, els haguéssim hagut d'inventar. El que també està clar és que són mecanismes insuficients. Els hem de millorar i els hem d'enfortir. El balanç final de l'actuació de les Nacions Unides, jo crec que té més llums que ombres. Però les ombres que té acaben segrestant tota la funció, tota l'activitat de l'Organització de les Nacions Unides. Hem d'aconseguir passar d'una lògica, d'un món de blocs o un món de grans potències a una lògica, estic acabant, a una lògica multipolar, a una lògica multilateral on tots els estats cooperin pel manteniment de la pau i la seguretat internacionals. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier, per la teva intervenció, que crec que has posat, has fet palès un tema que en el moviment pacifista surt moltes vegades, no? Moltes vegades estem decepcionats, trobem a faltar unes accions més concretes i més positives de Nacions Unides, però si Nacions Unides no existeix, potser les haurien d'inventar. Esperem que aquesta reforma algun dia es porti a terme. Ara passo la paraula a l'Itziar, que abordarà el tema sota el prisma dels drets humans. Itziar, quan vulguis. Bueno, hola, buenas tardes a todos y todas. En primer lugar, quiero agradecer a los organizadores por haberme invitado a estas jornadas y también por el contenido de las jornadas, ¿no? Reflexionar 100 años después sobre la guerra y la paz. En segundo lugar, os quiero pedir disculpas, no voy a hablar en catalán, no me siento para nada capaz, pero lo entiendo y, por supuesto, en las preguntas podéis hacérmelas en catalán. Y en tercer lugar, pues voy a intentar daros algunas ideas de lo que, cómo yo veo hoy en día el mundo de los derechos humanos, ¿no? ¿Cuáles son las luces y sombras de ese régimen internacional de derechos humanos que no hace 100 años, pero 65 años se puso en marcha a nivel internacional con nuevos tratados y nuevas instituciones para regular el comportamiento de los estados con sus ciudadanos? Hoy en día los derechos humanos ocupan un lugar central en la agenda política internacional. Y hay un montón de tratados, hay más de 9 tratados que no os voy a mencionar aquí, pero que abordan muchas dimensiones de las relaciones entre el Estado y sus ciudadanos, ¿no? Los derechos civiles y políticos, derechos económicos, sociales, culturales, los derechos de las mujeres, la discriminación racial, los derechos de los niños y las niñas, los derechos de las personas discapacitadas, hasta los últimos tratados que hablan de los derechos de las personas migrantes. Tampoco os voy a hablar de la multitud de mecanismos e instituciones que se han ido creando a nivel internacional para intentar que los Estados cumplan con esas 3 grandes obligaciones que se ha establecido, ¿no? Que han consensuado a nivel internacional pues, todos los Estados y organizaciones internacionales, ¿no? La obligación de respetar, los Estados, los agentes del Estado no deben violar los derechos humanos, la obligación de proteger a las personas de las violaciones de derechos humanos que cometen otros actores, que pueden cometer grupos armados, como Boko Haram en Nigeria, que pueden cometer particulares cuando agreden a través de la violencia de género a las mujeres, o que pueden cometer las empresas cuando cometen violaciones de derechos humanos. Hay también una obligación por parte de los Estados, además de respetar y de proteger, de realizar. Y esa es una de las obligaciones que luego volveré sobre ellas, porque quizás hoy en día es donde más en sombra está, dado los últimos acontecimientos en los últimos años. La obligación del Estado de realizar acciones políticas para garantizar los derechos de las personas. Los derechos humanos están en el centro de la agenda política internacional.
Y eso hace que, además de todo ese régimen internacional de tratados, de mecanismos supervisando a los estados, es uno de los ámbitos de mayores controversias, de mayores dilemas, de mayores debates dentro de la política internacional. Y hay múltiples ámbitos que podríamos debatir aquí sobre los derechos humanos. Por ejemplo, ¿son universales los derechos humanos? O en realidad, como opinan algunos actores a nivel internacional y también algunos académicos, los derechos humanos son el reflejo de una determinada concepción cultural que surge en un lugar concreto del mundo y que se ha extendido a través más bien de mecanismos de poder. Es decir, estoy aquí planteando ese controvertido debate entre universalismo y relativismo de los derechos humanos, y daría para no un día, sino varias jornadas, ¿no? Pero también podríamos hablar de las obligaciones de los estados en materia de derechos humanos deben ser dentro de los estados durante, al menos desde el siglo XVIII, los primeros caminares, andares de los derechos humanos fueron dentro de los estados. Y no se planteaba que esa sociedad internacional, que esa comunidad internacional tenía que actuar en el mundo de los derechos humanos porque estaban tras el velo de la soberanía. Pero hoy en día tenemos un debate muy fuerte. ¿Cuáles son las obligaciones de los estados, no solo dentro, que luego volveré sobre eso, sino más allá de sus fronteras? ¿Deben proteger los derechos humanos en otros lugares del mundo? ¿Y cómo lo tienen que hacer? ¿Lo tienen que hacer a través del uso de fuerza armada? Porque entonces aquí tenemos un problema, que es que uno de esos principios, de esos avances que ha habido en materia de guerra y paz, que sería que por primera vez en la historia, bueno, por segunda vez, como ha comentado Xavier, después de la Segunda Guerra Mundial, los estados acordaron que nunca más iban a usar la fuerza armada en sus relaciones internacionales. Y hoy en día, por la vía del discurso, del lenguaje de los derechos humanos, se está volviendo a legitimar el uso de fuerza armada en las relaciones internacionales si es para proteger los derechos humanos. Eso es un ámbito importante hoy en día de controversias en la sociedad internacional y tiene aristas, luces y sombras, y sobre todo tiene dilemas éticos trágicos, como luego intentaré muy brevemente mencionar, y luego si queréis en el debate hablamos de ello. Pero hay muchas más controversias. Hay controversias sobre quiénes son los titulares de los derechos humanos. ¿Quién es esa humanidad que tiene esos derechos que supuestamente son universales, indivisibles, interdependientes, inalienables? ¿Son todos? ¿Somos todas? ¿O, como ha ocurrido a lo largo de la historia, son luchas sociales las que van diciendo quién va a tener esos derechos? Porque hoy en día todavía hay controversias sobre quiénes son titulares de derechos. ¿Los ciudadanos? ¿Los residentes? ¿Todos los seres humanos? También luego volveré un poco sobre ello. Pero todavía también hay más controversias, controversias sobre cuáles son los derechos humanos, cuál es el listado de los derechos humanos, los que recoge la Declaración Universal de Derechos Humanos de 1948, los que plantean algunas concepciones de derechos humanos que la reducen ese listado a derechos civiles y políticos, o otras concepciones mucho más amplias que nos hablan de derechos colectivos, de derechos a la paz, al desarrollo. Es decir, también tenemos controversias sobre qué debemos meter en ese listado de derechos que, por ser seres humanos, deberíamos tener. Evidentemente, yo no puedo tratar todas estas controversias en el rato que tengo, pero sí quería mencionarlas para que reflexionemos sobre algunas de ellas. Hoy en día hay un relato hegemónico por el cual los derechos humanos es una doctrina que surgió en un lugar del mundo, que surgió en Occidente, ahí por los tiempos de la Ilustración, a finales del siglo XVIII, y que en realidad ha sido un elemento, un instrumento de justicia, y que su consagración en el derecho internacional, en los tratados internacionales, la creación de nuevos mecanismos internacionales, son un símbolo de mayor justicia. Pero también hay todo un relato que cuestiona que esos derechos humanos, por el hecho de que son o han nacido en Occidente, deben ser son el mejor instrumento de justicia que tenemos. Y hay gente que cuestiona la legitimidad de esa doctrina y que plantea que en realidad esa es una doctrina que ha sido impuesta por los poderosos a otros pueblos y a otras sociedades. Yo creo que estos dos relatos, ambos, olvidan muchas cosas. Y yo creo que voy a intentar recordar algunas cosas que me parecen importantes para cuestionar una idea
que creo que es central. Yo no sé si las ideas importa su origen, no sé si importa que vengan del pensamiento liberal occidental a finales del XVIII. Lo que sí que creo que es importante es analizar para qué sirven esas ideas. Si realmente han sido a lo largo de la historia un instrumento de justicia o la otra variante, la otra interpretación, han sido un instrumento de civilización. Un instrumento utilizado por ciertos países para imponer su poder, su sistema económico, su sistema político, su visión de cuál es el mejor de los mundos posibles, la mejor sistema político, el mejor tipo de relaciones, la mejor concepción de justicia, que podría o no ser la de los derechos humanos. Y me gustaría, en ese relato que no puedo hacer de la historia de los derechos humanos, recordar que los derechos humanos son una construcción social. Es algo que ha sido producto de luchas políticas y sociales y que ha cambiado mucho desde su origen. Y que ha cambiado no gracias a los poderosos, sino fundamentalmente a las luchas de los no poderosos. Porque en su origen, los derechos humanos no eran para toda la humanidad. En su origen, los derechos humanos no eran todo el listado de derechos que hoy en día tenemos. En su origen, los derechos humanos eran para los varones, para los propietarios y para los blancos. Y han sido las luchas de los otros. Las luchas de las mujeres desde el movimiento sufragista en el 19, las luchas de los proletarios, no solamente por decir que ellos también tenían derechos a votar, derechos civiles, derechos políticos, sino también poniendo sobre la mesa que hay otros derechos, que existen los derechos económicos, sociales y después vendrían también los culturales. Y que esos también son derechos humanos, aunque sectores de la cultura hegemónica occidental han cuestionado durante décadas que esos son también tan derechos como los derechos civiles y políticos. Y que hoy en día hay un proyecto hegemónico que vuelve a cuestionar que tenemos derecho a la salud, derecho a la educación, y que eso es un derecho humano. Esas son luchas y hay idas y venidas en esas luchas. Y junto a las mujeres, junto a los proletarios, ha habido otros que han desafiado el discurso hegemónico que hacía que los derechos humanos occidentales solo fueran civiles y políticos y para blancos, para varones propietarios, que son todos los pueblos no occidentales que sufrieron durante siglos, desde el siglo XVIII, con ese discurso hegemónico, poquito a poco fue haciéndose hegemónico en el XIX de los derechos humanos, que sufrieron una larga historia. No voy a hablar de la trata de seres humanos, no voy a hablar de la colonización, voy a hablar de la lucha de los pueblos no occidentales. ¿A partir de cuándo? A partir de 1948, que empezaron a luchar para cuestionar que los derechos humanos solo eran para los blancos. Y empezaron a plantearse que hay que luchar contra la discriminación racial, que hay que cuestionar que la autodeterminación de los pueblos solo eran para las naciones blancas civilizadas. Y que empezaron a intentar expandir la titularidad de los derechos humanos. Podría hablar hoy en día de una lucha todavía vigente, la lucha de... ¿Son las personas migrantes residentes en nuestros países, las personas migrantes residentes sin papeles, en situación irregular, personas humanas con derechos? Porque todavía hoy estamos debatiendo y discutiendo si los derechos humanos en realidad son derechos de los ciudadanos nacionales y no de los otros, que están ahí luchando por conseguir que se les reconozca que son parte de la humanidad. Podría hablar también de muchas más cosas. Podría hablar de que, evidentemente, en la posguerra fría ha habido avances importantes en materia de derechos humanos, por ejemplo, todo lo que ha tenido que ver con la justicia penal internacional. De ese mito fundacional de los famosos juicios de Núremberg y Tokio, después de décadas de estar la idea de un tribunal penal que juzgue las más graves violaciones de derechos humanos encerrado en un cajón, que hacía que durante décadas el único instrumento que han tenido los no poderosos para exigir a los estados que cumplan sus obligaciones de respetar, proteger y realizar era la denuncia, la movilización, la gente protestando y exigiendo esos derechos. Pero en la posguerra fría aparecen nuevos mecanismos internacionales, aparecen los tribunales penales ad hoc en la década de los 90,
un tribunal penal internacional a partir de julio del 2002. Y podríamos decir, qué bien, ¿no? Tenemos ya un tribunal para juzgar incluso a jefes de Estado, a personas que han ocupado los más altos cargos de los Estados y que durante siglos se han visto protegidos por la inmunidad diplomática, por la inmunidad de la soberanía, y que ahora, tipo Milosevic, Charles Taylor y muchos otros, pueden ser juzgados por los tribunales penales. Pero todo avance, toda luz, tiene también su cara oscura, tiene sus sombras. Y podríamos discutir las controversias que hoy en día hay sobre el Tribunal Penal Internacional. Controversias que tienen que ver con, ¿puede el Tribunal Penal Internacional juzgar a los países más poderosos? ¿Puede juzgar las violaciones de derechos humanos que comete Estados Unidos, que comete China, que comete Rusia, que comete Israel? ¿O solamente juzga algunos casos? Hoy en día el Tribunal Penal Internacional solo juzga casos en África. Y además no juzga cualquier caso en África, sino que juzga a los perdedores de las guerras en África y no a aquellos que han ganado esas guerras y que son los que han pedido al Tribunal Penal Internacional que investigue esos graves crímenes de guerra y de lesa humanidad o incluso en algunos casos de genocidio. Pero podríamos hablar también de por qué se juzga por el Tribunal Penal Internacional solo a algunos individuos. Y es muy importante, algunos de ellos han sido o son jefes de Estado. Pero ¿por qué no se juzga a otros? Porque cuando hablamos de las más graves violaciones de derechos humanos, ¿solo son responsables, por ejemplo, los líderes militares de los grupos armados en África? ¿O también son responsables otros actores que coactúan, son cómplices de la violencia que cometen, esos que cometen graves violaciones de derechos humanos? Porque hay actores que les venden armas, porque hay actores que les compran recursos naturales, porque hay empresas que participan en esos escenarios de violencia. ¿Y dónde está la Corte Penal Internacional para juzgarlas? O podríamos hablar de por qué no se juzga a esos países que a través de muchos y diferentes mecanismos ayudan a los gobiernos que cometen gravísimas violaciones de derechos humanos, hoy en día, por ejemplo, el gobierno de Nigeria. O podríamos hablar de por qué solo se juzgan violaciones masivas que significan crímenes de guerra y crímenes de lesa humanidad. ¿Y por qué nadie juzga las violaciones de los derechos económicos, sociales y culturales de la mayoría de la población en todo el mundo? ¿Y por qué nadie juzga toda esa violencia estructural generada por un sistema político y económico internacional que viola sistemáticamente no solo sus gobiernos, sino organizaciones internacionales con políticas de austeridad, en fin, un montón de actores internacionales que cometen violaciones de derechos humanos que están olvidadas por esos mecanismos de justicia internacional? Podría también hablar, pero no tengo tiempo, de esa figura que mencionaba antes. ¿Es algo positivo para la comunidad internacional que hoy en día se use y se legitime el uso de fuerza armada en la protección de los derechos humanos? Cuando una entra a analizar qué ha ocurrido en esos 15, 20 casos que ha habido en las últimas dos décadas, en las cuales el debate político se ha planteado ante una situación de violaciones de derechos humanos en Ruanda, en Somalia, en Liberia, en Irak, en Libia, en Siria, en Kosovo, en Bosnia, en esos lugares, ¿qué debemos hacer? Hay un dilema trágico aquí. Si vosotros tuvierais poder el 6 de abril de 1994 y supierais que se está poniendo en marcha un genocidio, tenemos un dilema. ¿Deberíamos usar la Fuerza Armada para proteger esos derechos humanos? ¿O hay un montón de sombras ahí? Hay un montón de sombras que implican que, por ejemplo, casi nunca al final los Estados han querido parar esas violaciones de derechos humanos, porque muchas veces ha sido más importante proteger a sus soldados, o porque muchas veces lo que había detrás no era exactamente solo, porque también estaba ahí, pero no era solo la protección o parar ese genocidio, sino que había lógicas geopolíticas, lógicas económicas, un montón de factores actuando que hacen que en unos lugares debatamos si tenemos o no que usar la Fuerza Armada para proteger los derechos humanos y en otros lugares, si no interesan a algunos,
ni siquiera están en los medios de comunicación para que debatamos si debemos hacer algo o no usando la Fuerza Armada. Por no hablar de lo que implica de la naturalización, de la militarización como mecanismo de resolución de los conflictos. Por no hablar de un montón de otros dilemas que nos hablan de ¿es la intervención militar humanitaria un instrumento de justicia? ¿O sigue siendo, como en el pasado fue en algunos momentos, la doctrina de los derechos humanos, un instrumento de civilización? Hay un montón hoy en día de luces, porque para mucha gente los derechos humanos son un instrumento de justicia. Para las mujeres que luchan frente al deterioro de sus derechos, para las mujeres que luchan frente al cuestionamiento de que tienen la decisión de decidir sobre su cuerpo, para las mujeres que luchan contra la violencia de género en su casa, en las comunidades, en la guerra, para miles de personas, hombres y mujeres, que luchan cada día por defender un mundo más digno. Para ellos es un instrumento de justicia. Pero para otros, los derechos humanos muchas veces se han convertido en un instrumento de civilización. Y tiene muchas sombras. Por ejemplo, desde el 11 de septiembre del 2001, hay un discurso cada vez más hegemónico por actores cuya identidad se construye sobre que ellos son los paladines de los derechos humanos, por la cual hay un bien superior a los derechos humanos, o como ellos le llaman, hay un mal menor. Porque defender a la seguridad nacional, defender supuestamente a la comunidad política, pasa por permitir la tortura, por permitir las ejecuciones extrajudiciales, por permitir las prisiones secretas, por permitir eso que es tan simbólico como Guantánamo. Hay un cuestionamiento de la fuerza normativa, ética de los derechos humanos y hay una discusión sobre si el discurso de seguridad nacional, si la lucha antiterrorista lo permite todo, drones incluidos. Pero también podría hablar de otro desafío a los derechos humanos, que es el profundo movimientos de conservacionismo de extrema derecha que está provocando clarísimamente un aumento de la discriminación racial, de la exclusión, del ataque a las minorías, a la población inmigrante en muchos países del mundo, que está atacando los derechos que las mujeres han conseguido pasito a pasito, muy lentamente, y que quedaba un largo camino, y aquí hay una ley que va a poner en cuestión los derechos sexuales y reproductivos conseguidos en este país, pero esto está ocurriendo en España, pero está ocurriendo en muchos otros lugares del mundo. Hay un claro aumento de la controversia sobre si los derechos humanos son universales o, por el contrario, son producto de determinadas culturas y no merecen la pena. O hay clarísimamente un ataque frontal a las conquistas conseguidas en materia de derechos económicos, sociales y culturales. Una última reflexión de este mundo de sombras, que es el proceso profundo, yo creo, que se está produciendo de seguritización de la política internacional, que era esto que antes decía de la primacía del discurso de seguridad, que está generando limbos jurídicos en las vallas de Ceuta y en Melilla, en el mundo de la construcción de paz en los conflictos en África, en un montón de dimensiones de la política internacional y que está generando ámbitos de impunidad que también pone en peligro los derechos civiles y políticos. Y por último, me quedaría una reflexión. Si es cierto lo que dijeran algunos y algunas, sobre todo algunos, de que en realidad, que son sobre todo algunos de esos gobiernos que cuestionan los derechos humanos porque defienden otras concepciones de justicia, en las cuales normalmente hay perdedores, entre ellos la mayoría de su población, las mujeres, si fuera verdad lo que ellos dicen, pues a lo mejor hoy en día hay una serie de cambios en el mundo internacional. No sabemos si Occidente va a seguir teniendo un lugar privilegiado como ha tenido los últimos 5 siglos, o emergen nuevas potencias, potencias que tienen o no diferentes concepciones de justicia. China, Brasil, Rusia, la India, Sudáfrica. ¿Van a poner en cuestión los avances que se han conseguido en el mundo de los derechos humanos
porque consideran que eso tiene que ver con Occidente, lo van a poner en cuestión porque tienen sus propias lógicas geopolíticas y económicas iguales que las que tienen los actores hegemónicos en Occidente. ¿Va a haber grandes cambios en la política internacional? ¿Vamos a seguir teniendo más sombras que luces en el mundo de los derechos humanos? Con esta última reflexión dejo aquí la palabra. Gracias. Moltes gràcies, Itziar. Jo crec que has posat blanc sobre negre al denunciar aquest desafiament que hi ha sobre els drets humans i que es consideren que uns ciutadans poden tenir el dret als drets humans i uns altres no. I amb això em permeto recordar una cosa que una vegada Alfons Banda, president de la Fundació, en el qual s'ha referit abans la Xavier, que ens va deixar el gener, ens va dir una vegada. Diu, sort que la Declaració dels Drets Humans es va fer l'any 1948, perquè amb el context actual de forces que hi ha ara, amb la dependència dels estats, dels mercats, amb què els estats actuen no per prioritats sinó per possibilitats, ara potser veig difícil que es fes la Declaració Universal de Drets Humans tal com es va fer l'any 1948. I això no ho deia pas, ell no era pas així, d'una manera de dir no hi ha res a fer o d'una manera de segur, és a dir, per reforçar que ara més que mai tenim que lluitar perquè aquests drets humans siguin per tothom igual i extens a tot el món. Era una reflexió que ens va fer i que crec que interessant portar-la aquí ara. I ara passo la paraula al Xavier Alcalde, que ens tocarà el tema sobre l'aspecte de pau i desarmament. Com vulgui, Xavier. Bueno, gràcies per convidar-me i per convidar-me a aquesta trobada i també per convidar-me a aquesta taula en la que em trobo a gust i penso que ens podem combinar molt bé les tres perspectives. Drets humans, Nacions Unides, són paraules que sortiran durant la meva intervenció, i és que aquesta és una de les idees que m'agradaria transmetre. No? Cada vegada més, els drets humans estan lligats a la pau i el desarmament, o millor dit, la pau i el desarmament estan lligats als drets humans. I això, que és una cosa que avui sembla evident, doncs no ha estat sempre així, i intentaré doncs, parlar una mica de l'evolució en aquest sentit. Una segona idea que sortirà sovint quan parlo de desarmament és la idea d'ambició moderada. És la idea que cap tractat de pau, cap tractat de desarmament és la panacea, però és que no ho pot ser. I això és així degut a l'estructura del sistema internacional, en el qual sabem que no hi ha un monopoli de la violència. Per tant, en absència d'un govern mundial, es fa més difícil exercir la governança. Això vol dir que els estats decideixen mantenir la sobirania nacional, i una part important d'aquesta sobirania és, naturalment, la dimensió de la seguretat, entesa com a seguretat nacional, que freqüentment s'entén com s'ha de defensar per mitjà de la força. Per entendre aquesta idea de l'ambició moderada, m'agradaria començar parlant del Premi Nobel de la Pau. L'altre dia llegia, i no estic segur, però és possible que fos el llibre que teniu fora, que ha sortit fa poc, sobre la història dels Premis Nobel de la Pau, que segons el... L'altre dia llegia que Noruega en el món és conegut... La raó principal per la qual Noruega és conegut en el món és pel Premi Nobel de la Pau. Penseu un moment què vol dir això en termes de marca Noruega, no? Que aquí es parla molt sovint de marca Catalunya, marca Espanya. No, penseu un país que la seva principal raó de ser o per la qual és coneguda en altres llocs del món és pel Premi Nobel de la Pau, que sabem també que té les seves ombres, però déu-n'hi-do. Segons el testament d'Alfred Nobel, el premi s'havia d'atorgar als individus que haguessin treballat per reduir o eliminar conflictes bèl·lics o per promoure directament conferències de pau. És a dir, tenia una ambició molt gran aquest senyor. Sabeu qui va ser el primer a qui se li va concedir el Premi Nobel per la Pau? Se li va concedir ex aequo a un pacifista important de l'època, que era François Passy,
Hi ha un altre home que es diu Henri Dunant. Aquest home és important perquè, entre altres coses, és el fundador del Comitè Internacional de la Creu Roja. Tenim, doncs, que el primer Premi Nobel de la Pau se li va donar al fundador del Comitè Internacional de la Creu Roja. Com a organització, el Comitè Internacional de la Creu Roja ha rebut el Premi Nobel de la Pau 3 vegades més. El 1917, o sigui, enmig de la Primera Guerra Mundial, quan no el van donar el 1915, no el van donar el 1916, no es va donar el 1918, el 1917 es va donar a la Creu Roja, es va tornar a donar el 1944, enmig de la Segona Guerra Mundial, i es va tornar a donar el 1963. A més, el general Marshall, l'autor del famós Pla Marshall, també va rebre el Premi Nobel, i aquest senyor, entre altres coses, era el president general de la Creu Roja nord-americana. M'ha semblat interessant començar amb aquesta idea perquè em sembla que es pot interpretar d'una manera diferent al que volia Alfred Nobel. No? Perquè què fa la Creu Roja? És una organització superimportant. O sigui, avui en dia és imprescindible. Quan hi ha un conflicte armat, necessitem que hi hagi algú que sigui neutral, per tant, reconegut com a neutral per a les diferents parts en conflicte i que pugui ajudar, per exemple, els ferits a la guerra. Ara bé, clar, si donem el Premi Nobel de la Pau a algú que es dedica a ajudar a la gent que està a les guerres, sembla que d'alguna manera estem reconeixent que l'existència de les guerres és inevitable. I us explicaré una anècdota. La persona que va pressionar i d'alguna manera convèncer a Alfred Nobel perquè creés aquest Premi Nobel de la Pau es deia... ja ho sabeu. No em sortia la de Berta. Berta von Suttner. Doncs bé, aquesta dona era molt influent per moltes qüestions en aquella època i es va enfadar molt que una vegada s'havia mort l'Alfred Nobel, la primera edició o el primer guardó que es decidia que el Parlament noruec li donava fos d'alguna manera algú que estigués legitimant l'ús de la violència. Ella pensava doncs, que s'havia traicionat l'esperit que Alfred Nobel va posar al seu testament. Llavors, si pensem que això va passar el 1901 i que després doncs, la Creu Roja ha tingut altres premis Nobel de la Pau, hem de pensar que els tractats de pau i de desarmament del segle XX sempre des d'una perspectiva d'humilitat. No? Si hi ha ambició, doncs aquesta és una ambició moderada. Llavors, els organitzadors d'aquesta trobada em van demanar que intentés condensar els darrers 100 anys de pau i desarmament en tractats. Bueno, ho intentarem. I farem servir una divisió cronològica que no és tan diferent de la que han fet servir els meus companys de taula i que es divideix en tres etapes bàsiques i conegudes que estan en relació amb l'evolució del sistema internacional i que el professor Fontana probablement no comparteix, però bueno, és la manera més fàcil d'entendre-ho. La primera seria l'època d'entreguerres, la segona seria l'època de la Guerra Freda i la tercera seria l'època de la postguerra freda o potser una part de la Guerra Freda en la qual encara estem. La primera etapa, l'època d'entreguerres, vol dir l'època que va des del final de la Primera Guerra Mundial fins al començament de la Segona Guerra Mundial i jo penso que en temes de pau i desarmament, com una mica ha parlat el Xavier abans, la podríem caracteritzar com d'una ambició màxima. Es tracta d'abolir el militarisme. Penseu que l'impacte de la Gran Guerra havia estat impressionant. O sigui, la Primera Guerra Mundial llavors es coneixia com a la Gran Guerra. No, ningú pensava que llavors, i al cap de 20 anys, hi hauria una altra que va ser molt pitjor. No? Llavors, en aquesta època hi ha qui es marca com a objectiu factible l'eliminació de la guerra com a mitjà per resoldre les controvèrsies polítiques. És en aquesta època on es recuperen les grans idees pacifistes de principis
del segle XX, les conferències de Pau de la Haya, l'esperanto com una llengua auxiliar internacional, és l'etapa de la Societat de Nacions, l'etapa del pacte Briand-Kellogg, que també ha mencionat el Xavier, i que, si bé és evident que no va tenir un impacte fonamental en prevenir les guerres que vindrien després, sí que és veritat que aquest tractat, doncs, va tenir una sèrie d'efectes i, entre d'altres coses, doncs, els judicis de Nuremberg, que també han sortit, va servir per l'acusació de crim contra la pau, no? Si ens recordem un altre cop els Premis Nobel de la Pau, en aquesta època d'entreguerres és curiós perquè la majoria d'ells tenen o bé vinculació amb la Societat de Nacions o també amb aquest pacte Briand-Kellogg. 1919, el president Wilson. Premi Nobel del 1920, el president del Consell de la Societat de Nacions. 1921, el Premi Nobel és el representant de Suècia a la Societat de Nacions. 1922, el representant de Noruega. És impressionant. El 1926, el Briand. El 1929, el Kellogg. Del Briand Kellogg. Aquesta etapa acaba amb un xoc brutal que és la Segona Guerra Mundial. Un altre cop, milions de morts al cor d'Europa, bueno, a tot el món, més de 70, l'Holocaust i les armes nuclears, no? L'ús de les armes nuclears. Com a conseqüència de la Segona Guerra Mundial, sembla que ens hem resignat un altre cop, després d'aquest parèntesi que representava el període d'entreguerres, a la presència de la violència com a mesura, si voleu, excepcional, minoritària, de resolució de conflictes, no? Si pensem en tots els conflictes que hi ha al món o a les nostres societats cada dia, realment es fa servir la violència en una forma molt mínima. També sabem que està regulada fins i tot a la Carta de Nacions Unides, però també sabem que existeix, que fins i tot en alguns casos es considera legítima, i per tant, a partir d'aquí, l'abolició de la guerra com a tal, doncs, a nivell pràctic, es considera una utopia a la qual no arribarem. Per aquest motiu, la comunitat internacional, quan pensa en aquests temes, doncs, torna a moderar la seva ambició. Per tant, entrem a la segona etapa, la Guerra Freda. Des del punt de vista del desarmament i sobretot del control d'armaments, la Guerra Freda està marcada per l'existència d'armes nuclears, com he dit, i en general de les armes de destrucció massiva. Hi ha dos tipus d'armament. L'armament convencional i l'armament no convencional, que és el que es coneix com les armes de destrucció massiva, és a dir, biològiques, químiques i nuclears. És en aquesta època on es negocien els grans tractats en aquesta temàtica, no? La Convenció d'Armes Biològiques, la Convenció d'Armes Químiques, el Tractat de No Proliferació Nuclear. Aquests tractats es negocien a la conferència del que es coneix com a Conferència de Desarmament, ara, tot i que ha anat canviant de nom. I potser el més important és el tema de les armes nuclears, no? A més del tractat de no proliferació, hi ha diversos tractats per crear zones lliures d'armes nuclears, hi ha tractats per prohibir les proves nuclears, però, com deia, el més important és el tractat de no proliferació. Per la perspectiva, el concepte, l'enfocament, hi ha 5 membres d'aquest tractat que el poden signar, és a dir, 5 membres dels països que tenen armes nuclears d'una forma reconeguda. El 1968 el signen Estats Units, Gran Bretanya i Rússia, i el 1992 s'hi afegeix França i la Xina. Aquests 5 països, casualment, són els 5 països que són membres del Consell de Seguretat de la ONU. Això pel que fa a les armes de destrucció massiva. A final de la intervenció tornaré a parlar de les armes nuclears perquè darrerament ha canviat aquest enfocament, no? És a dir, durant la Guerra Freda sembla que els únics que tenen veu en aquest debat són aquestes 5 potències, i ara això, doncs, està canviant.
He parlat de les armes de destrucció massiva. El segon tipus d'armes són les armes convencionals. A l'època de la Guerra Freda no tenen tanta importància com tenen ara. I sobretot cal destacar el que es coneix com a convenció d'armes inhumanes. En realitat té un nom molt més llarg, però es reconeix com aquest nom, convenció d'armes inhumanes, que s'assigna en l'any 80, entra en vigor l'any 83 i prohibeix o regula algunes armes concretes. Té diversos protocols, per exemple, doncs, un és sobre les armes incendiàries, un altre sobre un arma que es va crear però no va arribar mai a ser fet servir, que és el de les armes làsers amb efectes segadors. Aquest es va prohibir abans de que realment es portés a la pràctica. I després hi ha altres tractats, potser menys importants, perquè són d'àmbit regional o perquè no són vinculants. El que és més interessant, des del meu punt de vista, és que, per exemple, aquesta conferència de desarmament, la qual ha de negociar aquest tipus de tractats, fa 15 anys que està completament paralitzada. I això és així per les regles del joc que funcionen a Nacions Unides, que normalment és la regla de la unanimitat. Això vol dir que els països no es posen d'acord ni tan sols en l'ordre del dia de les reunions. Per tant, cada any es reuneixen, tornen a discutir sobre l'ordre del dia i així estem en els darrers 15 anys. I en aquest moment, un dia així, una mica per casualitat, cau el mur de Berlín i entrem en una tercera etapa, que potser d'alguna manera estem encara en la segona, però sí que hi ha elements per dir que hi ha coses que canvien. Una d'elles, que comença a haver-hi les trobades a Barcelona, com ha dit el Xavier, l'any 90, i és que hi ha un canvi de context respecte a la Guerra Freda fins a després. És a dir, en la postguerra freda hi ha nous actors, nous temes, noves perspectives. Durant la Guerra Freda només hi havia dos actors que comptaven al sistema internacional, dos superpotències que agafaven el món com si fos un taulell d'escacs i la resta de països eren les seves peces, normalment els seus peons. Quan cau el taló d'acer, tot això canvia. Hi ha molts països petits, mitjans, que comencen a demanar doncs, que ells també volen doncs, jugar un rol en el sistema internacional i en concret doncs, en casos, per exemple, de tractats de desarmament. Països com Mèxic o Noruega o d'altres països, Bèlgica. Però no només aquests països, també les ONGs, la societat civil organitzada, que fins llavors havia comptat doncs, no massa, potser una miqueta en els anys 70-80, però a partir dels anys 90 es pren en sèrio el seu rol al sistema internacional i des del punt de vista del desarmament el punt d'inflexió serà, sens dubte, el cas de les mines antipersona. No? En molts pocs anys, molt impulsat per la societat civil organitzada, la campanya contra les mines antipersona aconseguirà un tractat que és molt important per molts motius, és un tractat avançat des del punt de vista de desarmament, és un tractat que té en compte a les víctimes i aconseguirà també el Premi Nobel. I un altre cop tornem a aquesta idea de que els guardonats del Premi Nobel ens serveixen per entendre per on va les relacions internacionals. Fins al punt que aquesta campanya contra les mines antipersona és vista i és reconeguda com un model per a altres campanyes semblants. Si el 97 s'aconsegueix aquest tractat, 10 anys més tard tindrà lloc el tractat que prohibeix les bombes de dispersió. Fa poc s'ha aprovat el tractat de comerç d'armes, que amb matisos també l'incluiríem en aquest apartat i que probablement doncs, aconsegueix el número necessari de ratificacions ben aviat i per tant doncs, podria entrar en vigor i fins i tot jo m'atreviria a dir que hi ha altres tractats de drets humans que estan també relacionats amb l'impuls que va donar les mines antipersona a aquest tipus de campanyes, com són per exemple la campanya per l'acord penal internacional, que va aconseguir també doncs, aquest acord, que té ombres, però bueno, suposem que és una cosa positiva que s'hagi creat. També el tractat del 2001 que elevava l'edat dels nens soldats fins als 18 anys també es basava una miqueta en aquesta campanya.
Què és el que ha canviat? Què és el que ha canviat perquè hi hagin aquests tractats en els darrers anys i perquè les ONGs tinguin un paper fonamental que abans no el tenien? Doncs el que ha canviat fonamentalment és la concepció de la seguretat, que també ha sortit. El que s'entenia, i sobretot els estats s'entenien per seguretat, que era una seguretat nacional, que havia de defensar l'estat, per tant, el seu territori, i prou, i fer-ho des d'una perspectiva de la força, això ha anat canviant, fins al punt que avui ja està completament acceptat que la seguretat que importa no és només la dels estats, sinó també la de les comunitats, la de les persones. Llavors, encara que hi hagi moltes definicions possibles i molts debats sobre què és i què no és la seguretat humana, el que està clar és que és diferent de la seguretat nacional i que pren a l'individu en el centre de les anàlisis. Llavors, quina és la relació entre la seguretat humana i el desarmament i entre l'ús de les armes? Doncs que per primera vegada, amb el cas de les mines antipersona, doncs queda patent que el fer servir armes té una sèrie de conseqüències, té una sèrie de conseqüències a nivell humanitari. Si això es reconeix, es dona veu a les víctimes. Si es dona veu a les víctimes, es dona veu a les seves representants, per tant, a les ONGs. I això enllaça amb l'etapa actual que estaríem. Quins són els grans reptes de desarmament? A mi m'agrada dir desarmament humanitari, perquè ara realment, si aneu a unes negociacions internacionals sobre qualsevol tema de desarmament, doncs sempre ja s'ha de tenir en consideració l'aspecte humanitari i l'aspecte de les víctimes. Ja no és una qüestió purament de seguretat nacional, com era fins fa poc, ni tan sols econòmica, com en alguns casos havia estat el cas del comerç d'armes, sinó que aquest comerç d'armes té també una vessant humanitària. Per tant, actualment, la primera cosa important en temes de desarmament i de control d'armaments és l'entrada en vigor del Tractat de Comerç d'Armes, que, com deia, s'espera que tingui lloc d'aquí poc. En segon lloc, hi ha una sèrie de campanyes interessants, importants, innovadores, que han començat, però que jo personalment no m'atreviria a dir quina d'elles serà la que tindrà més èxit en el futur. Sembla com si estiguessin d'alguna manera esperant a veure quina és la que aconsegueix tenir un momentum, no? que es diu, per poder rellençar unes altres negociacions internacionals. I el que és interessant d'aquesta època, en comparació amb la passada, és que potser els anys 90 i la primera dècada dels 2000 doncs, van agafar a molta gent, fins i tot representants de la societat civil, una miqueta per sorpresa, aquest èxit de les mines. No creien que fos possible i es va aconseguir. I van començar a competir per l'espai públic. Penseu que l'agenda dels diplomàtics és limitada i no es poden negociar 5 tractats sobre una temàtica similar al mateix temps. Llavors, el que és interessant d'ara és que ara hi ha molta més coordinació entre aquestes campanyes. Des de fa 3 anys es reuneixen un cop a l'any a Nova York i coordinen estratègies, i en aquest sentit, doncs, jo penso que és interessant. Queden 3 minuts? 3 minuts necessito. D'aquestes campanyes, una d'elles vol prohibir les armes que fan servir urani empobrit. S'han fet servir a Iraq, s'han fet servir a altres llocs, s'entenen que podrien ser unes armes doncs, inhumanes. Una altra, les armes explosives. Aquesta és molt interessant perquè diu, a veure, si el fet que hi hagi mines antipersona es considera una arma inhumana, per què és això? Perquè exploten, doncs qualsevol arma explosiva realment seguiria la mateixa lògica. També pot ferir civils, també pot tenir conseqüències desproporcionades, etc. Hi ha una altra campanya molt interessant que vol comptar víctimes. Abans el professor Fontana ens parlava de les milionàries xifres de persones que moren a conseqüència de la violència armada, doncs de la majoria d'elles no sabem el nom, ni el cognom, ni què ha estat d'ells. Doncs hi ha una campanya que vol que hi hagi un registre de totes les víctimes de la violència armada. Hi ha el cas dels drons, l'arma de moda, que no es pot prohibir perquè bueno, doncs té alguns usos civils i interessants, però que sens dubte s'hauria de regular
com a mínim pel que fa a l'existència d'atacs extrajudicials o d'assassinats selectius. Hi ha un específic conjunt de drons que són aquests robots autònoms, que aquests sí que s'haurien de prohibir, que seria una altra campanya, aquests robots que encara no existeixen i que molts exèrcits estan treballant en crear uns tipus d'armes que prendrien la decisió de matar autònomament, i això per moltes raons que no podem entrar, doncs s'hauria de prohibir. I la darrera campanya amb la que m'agradaria acabar és la que deia abans, un nou enfocament del tema de les armes nuclears. És a dir, fins ara s'entenia que només els països que tenen armes nuclears, que sabem que no són els 5 aquests, sinó que n'hi ha alguns més, doncs eren els que tenien alguna cosa a dir. Des del punt de vista del desarmament humanitari, simplement és inacceptable. Si s'han prohibit les armes químiques, s'han prohibit les armes biològiques, les armes nuclears simplement és que haurien d'estar prohibides. I això doncs, empodera, dona molt de pes i molt de poder a tots els estats del món que no tenen armes nuclears i que d'alguna manera podrien estigmatitzar precisament els estats que sí que en tenen. Com a conclusió, i ja acabo, si tenim en compte que realment hi ha molts pocs tractats de pau i de desarmament al món, que històricament s'ha entès la seguretat com a seguretat nacional, com a part de la sobirania, com una cosa que als estats els costa molt cedir, pensem simplement en el cas de la Unió Europea, com no aconsegueixen mai doncs, crear un exèrcit europeu ni aquest tipus de coses, doncs tenint en compte tot això, i malgrat les carències que hi ha en aquest àmbit, els resultats que hem tingut en els darrers 15 anys o 25 anys, si prenem el 89 com a inici d'aquesta etapa, jo penso que són excepcionals i que esperem que continuïn en el futur. Gràcies.